el meu avi pues, va néixer l'any 1860 i alguna cosa, exactament no m'ho faci dir. Bueno, ell, molt petit, ja va viure aquí a Tarragona, van viure molts anys aquí a Tarragona, llavors es va casar, van tenir una sèrie de fills, i d'aquí pues, va començar la dinastia dels Torres, dels Rabalats, que som nosaltres. Llavors també hi havia molts gitanos aquí, que eren diversos apellidos, que eren Ximenis, Batista, Domingo, molts. Jiménez, hi havia diverses famílies. I, bueno, i d'aquí pues, va anar baixant i d'aquí es va formar la història nostra dels Rabalats, a partir del meu avi, que li deien el Pepito, el Rabalat. Nosaltres hem viscut sempre a la part alta. O sigui, ja dels meus avis, ja fa molts anys que jo ja no coneixia ni la casa, sé que vam viure aquí dalt, en una plaça aquí dalt, que era la plaça del Rei, i llavors vam vindre a viure en aquest carrer. El meu pare tenia l'edat de 4 anys i d'aquí, pues, aquí vam néixer pues, tots els descendents de la família del Rabalat. Que recordo, era molt petitet, aquí vivien diversos gitanos en aquest carrer mateix, llavors aquest carrer era tot de terra i jugàvem com crius i tal, bueno, llavors vam anar fent miqueta més grans, jo em vaig casar estar en aquesta casa, el meu germà també, l'altre germà més gran, em vaig casar, vaig tenir fills, descendència, i aquí vaig estar fins ara últimament. En aquest carrer, doncs, la majoria de gitanos de Tarragona, els que són ja de molts antics, doncs, quasi bé tots vivien per aquí, algun una miqueta més desplaçat, però bueno, aquest era el contorno dels gitanos d'aquí a Tarragona, diguéssim, els que eren fills d'aquí a Tarragona i descendents d'aquí a Tarragona. La família, la infantesa molt bona, bueno, i tots, i els gitanos d'aquí a Tarragona estaven molt ben avinguts, tots, i bueno, jugàvem fills amb fills d'una família, d'una altra, i jugàvem a la meva infantesa molt bé, content. Bueno, jo fins a l'edat dels 11 anys o així, que és quan va morir el meu avi, jo tenia 11 anys. Pues bueno, la vida de la meva infantesa, qualsevol criu, jugar i res més. A partir dels 11, els 12 o els 13, jo vaig començar a treballar aquí darrere d'un carrer que li diuen el Cos del Bou, hi havia un taller de mecànic, li deien del Pinyol, i vaig començar a treballar de mecànic, d'aprenent, diguéssim, oi? I llavors aquesta gent jo vaig estar pues, una sèrie d'anys. Després d'aquesta casa me'n vaig anar amb una altra i vaig estar treballant la meva infantesa pur pedrat, per dir-ho d'alguna manera, fins que me'n vaig anar al servei militar, pues, treballant de mecànic de motocicletes. Home, bueno, la tradició quasi tots era la mateixa, perquè tots es dedicaven o bé a la ganaderia de cavalls, o es dedicaven a la venda de roba ambulant, i quasi tots portaven el mateix estil de vida. Digues que potser de la casa El Rabalat, segons diuen els altres, era una de les cases més destacades dels gitanos, perquè nosaltres ja des de molt petitets havíem anat a escola, es havien educat molt bé. El meu avi es havia dedicat a la venda de roba. Ell sempre havia vengut roba, inclús anava pels pobles d'aquí al redador, Constantí, el Morell, el coneixien ja tothom. El meu avi li deien el Pepito El Rabalat. Com li he dit abans. I bueno, ja la gent li deia, Pepito, quan puguis me portes una parelleta de llençols, i bueno, eren molt coneguts aquí. Llavors, els descendents també es van dedicar a la roba, un club més gran, les filles també venien roba. Hi havia potser pocs, potser hi havia un o dos aquí a Tarragona que trataven en cavalls. Un era de la família, eren Batista i Domingo, que era un home que li deien Cacanyes. Aquest home es havia dedicat a la cavalleria, també havia tratat en cavalls, que llavors hi havia aquí, que trataven en cavalls, hi havia uns que no eren gitanos, que eren el Mellado, que avui tenen puesto de carn al mercat, llavors hi havia el Nius, però pocs, o sigui, trataven més en cavalleries fora d'aquí Reus, eren més comercials amb l'assumpte de les cavalleries, la part de Lleida, bueno, cap a València i tot això, doncs, els gitanos, i molts anaven a les fires a vendre els cavalls, molts anaven a vendre roba, I bueno, i tot això, l'activitat més que res nostra sempre ha sigut vendre roba. Sempre se'ns ha agradat molt els reunir i amb les fuergues, sempre, però principalment quan eren festes assenyalades, com pogués ser un Nadal, un Cap d'Any, per Sant Joan, menjàvem tornitanes a la coca, es buscava en un local o en un puesto, allí ens reuníem, ens menjàvem la coca de Sant Joan, fèiem una miqueta de festa. Les festes que més se reuníem és quan hi havia algun demanament de mà, que els gitanos, això és una tradició, llavors els gitanos amb això tenen un punt i fent una gran festa, quan venen de manera de mà, o hi havia un casament, o hi havia una cosa d'aquesta, llavors el que tenia dues pessetes se les gastava amb això, fins a quedar zero. El noi fadrí, que li quedava amb una noia fadrina, doncs anaven a la casa de la noia,
els pares i tot això, i anaven a fer-li demanar la mà a la filla pel seu fill. I, bueno, i clar, llavors l'altra família, si era una cosa que va bé, correcta, i estava conforme, doncs, bueno, se cedia i es feia. Llavors, clar, feia una festa, se celebrava, es feia conèixer amb tots els gitanos, amb tothom, que feia una festa, que havia fet demanar fulano, amb fulaneta de tal, se celebrava, es feia una gran festa, venien gitanos de tot arreu, oi? I se celebrava d'aquesta manera. I ja estava fet el demanant demà. Després passava un temps, equis, el que la família convenia, sigui per la millor per aplegar quatre dinerets per fer els més frescs casaments, i quan podien, i llavors quan estaven una miqueta més desugats, perquè el que més que menys també passava una miqueta necessitat. Llavors, esclar, fent el casament. Un casament gitano era una cosa que, bueno, venia una dona gran, que eren persones apropiades per fer això, i llavors miraven si la dona era verge, amb un mocador, i treien les tres roses que sempre s'han dit. Si treien les tres roses, aquella dona era verge, es demostrava que no havia estat mai amb home. I bueno, es feia així. Si així era i sortia bé, doncs, clar, llavors una gran alegria entre tots els gitanos, oi? Es tiraven confits, es tirava el que hi havia, es bevia, es menjava, es cantava, es ballava, es feia la gran festa, i se segueix fent així. O sigui, aquesta és una de les tradicions gitanes que és el que potser s'han anat perdent moltes, perquè, esclar, la mateixa societat ha anat canviant i es canvien moltes coses, però aquesta és una de les tradicions que em penso que això perdurarà per molts anys, perquè és una cosa molt íntima dels gitanos, això. El preparador de gitanos és el romanó, que diuen, oi? Aquí es parla el gitano, però no tradicionalment com és. Es parla una versió del gitano, moltes paraules, com que pot dir dinyent, dir calent i coses d'aquestes, paraules tècniques que ens les entenem nosaltres, però no se les entén els altres, oi? I, bueno, i és això, i res més. I nosaltres normalment ens regonem normal. Català, poc parlem amb els gitanos. A vegades sí, alguna paraula se la diem en gitano, però normalment ara ja es parla molt. Abans, més antigament, sí que era més tradició que es parlés el gitano entre els gitanos. Clar, amb la més gent de la societat ni podien anar a parlar els gitanos, perquè no els entenia, tenia que parlar en raonar no normal, oi? No, és difícil, inclús hi ha molts gitanos d'aquí, catalans, que no moltes paraules ni les saben ells tampoc. Clar, això, els més antics potser sí, perquè els més antics, clar, tot això es va perdent, tal com va canviant la societat, van canviant els gitanos també, canviem tots, es anem integrant, es anem posant, i clar, i tot això es va perdent també una mica, oi? A vegades, sense donar-se'n compte, ja ens escapa. Jo estic enregonant amb un gitano i per dir, mira allí, di calent, això és una paraula gitana, di calent, nahem vol dir nensa. Oi? I a vegades alguna paraula d'aquesta se'ns escapa, però no tampoc per amagar-se de res, perquè ens surt ja, si parles amb un gitano ens surt, perquè ho portem a les entranyes. Però bueno, normalment ens regonem el català, el castellà. Les lleis nostres ha sigut principalment un respecte mutu d'uns als altres, oi? Hi ha una sèrie de coses com ara, per exemple, que li diré jo, el gitano el que té molt en compte és els seus difunts, això és una de les seves coses que té un respecte gran. Sentir la paraula aquesta dels difunts, de jurar alguna cosa, és una cosa que això pues, no la permet cap gitano, ni pels mateixos gitanos ni per la comunitat. Clar, és una cosa que nosaltres això hi té sempre un respecte molt gran. Bueno, el principal és que la tradició gitana, la nostra, és que la dona té que arribar verge al matrimoni i que ens agrada més que una gitana es casi amb un gitano o un gitano que es casi amb una gitana que no pas amb un paio. Aquestes són una de les nostres costums que s'han perdurat sempre i crec que perduraran. Sempre hi ha excepcions, però bueno, tampoc no es té per què mirar malament, perquè a última hora són persones tots, oi? I encara que es casi una gitana amb un paio, doncs tampoc no té per què d'allò. Clar, el paio no tindrà la tradició aquesta de que vulgui que la seva dona tregui la virginitat. Nosaltres amb els gitanos sí. El paper de les persones més grans és una disciplina que ens donen a nosaltres, que nosaltres els escoltem molt i nosaltres escoltem molt la gent gran, per això li estava parlant abans, que els gitanos es tenim molt respecte uns amb els altres i amb el gitano gran, encara més, els joves, tenen una missió, que és una de les nostres dones, de tenir un respecte als gitanos més grans. I si un gitano més gran li diu una cosa a un més jove, té que creure'l i té que fer, encara que ell se cregui que no té raó, que té raó ell, però basta perquè ho diu un gitano més gran, ell ho té d'entendre així i a nosaltres ens agrada que hi hagi aquest respecte. Jo perteneixo a la comunitat gitana i estic orgullós de ser gitano i respecto molt els gitanos i tota la vida, o sigui, soc gitano, no puc negar-ho.
i estic satisfet de ser gitano. Ara, clar, la mateixa vida pues, ha portat que en altres coses hem tingut inclús ofici de paios, hem relacionat amb els paios, cada vegada estem més integrats, cada vegada en som més i, bueno, i normalment pues, bueno, pues, t'arrosses amb tothom i tothom vol ser amic. Però nosaltres, la nostra tradició és el gitano, nosaltres ens sentim molt rars de ser gitano. El gitano que renega de no ser gitano, per mi no és gitano, ja no m'agrada. El gitano pues, té una identitat que no la pot desqualificar. És gitano i és gitano i s'ha acabat. Però perquè sigui gitano vol dir que sigui ni mala gent, ni mala persona, ni mal d'això. Pot ser una persona tan bona, per no dir més, que molts altres. Oi? Gitano, la paraula gitano, és igual que sigui castellà, que extremenyo, que sigui allò on vulgui, però som gitano. Ja està.